Tot va començar en aquests terrenys, on el 2006 es va iniciar la construcció del sincrotró Alba. Des de llavors, no hem parat de créixer i de donar suport a la comunitat científica, esdevenint un motor i una eina clau per a la ciència, la tecnologia i la innovació del país. Revelem misteris, donem respostes, descobrim els detalls ocults de la matèria, per entendre com funciona la vida i les malalties i així poder desenvolupar fàrmacs i vacunes, per crear nous materials i fonts d'energia que contribueixin a combatre el canvi climàtic, per impulsar les tecnologies de la informació i la quàntica. Treballem amb la indústria per posicionar Catalunya i Espanya com a referents d'alta tecnologia, sempre en moviment com els electrons que generen la llum del sincrotró amb què afrontem aquests reptes. Ara seguim avançant. Alba 2 és el projecte de transformació de l'Alba en una font de llum de sincrotró de quarta generació que potenciarà la innovació, la gran ciència i l'educació. Substituirem l'accelerador principal. Actualitzarem les nostres línies de llum. En construirem 3 més i ampliarem la infraestructura de dades. 2 de les noves línies de llum seran extra llargues, fent més de 200 metres. Els seus laboratoris s'estendran als terrenys adjacents, obrint noves oportunitats amb altres institucions de recerca i innovació. El nou feix de llum serà molt més brillant i coherent, augmentant la resolució, la velocitat i la capacitat de fer experiments impossibles fins ara, per donar resposta als reptes de la nostra societat: salut, canvi climàtic i materials sostenibles. Per seguir impulsant la ciència, la tecnologia i la indústria del país. Junts construïm un futur brillant.